Ei, hola, companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Vinga, Aquesta roda de presentació cada dia. Va, que explicarem un acudit. Deixeu estar la nena tranquil·la, que no hi entén d'aquestes coses. Això diu que era un noi que se'n va a la farmàcia i li diu al farmacèutic, diu, posi'm un preservatiu, que avui vaig a sopar a casa als sogres, és el primer dia d'anar a casa als sogres, i llavors havent sopat, ai, faré la xicota i nyaca! Posa el preservatiu, gràcies. Quan ja marxava torna a girar i diu, saps què? Posi'm-en un altre, que hi ha la germana de la xicota, que em fa unes mirades i té un tiparret, que la meva xicota es despisti, nyaca! També d'allò. I posa l'altre preservatiu, diu, gràcies, vinga, adéu! I quan ja marxava torna a girar i diu, m'ho he estat rumiant, posi'm-en un altre, perquè a la meva sogra no la conec encara, avui els coneixeré. Però em fa l'efecte que també ha de tenir un morbo, perquè a mi les veteranes em van. I com serà que un moment despistats per allà dintre casa, nyaca, no em maquini a la sogra? Posa els 3 preservatius, se'n va cap a casa, preparen el sopar, faltava que arribessin els sogres, seuen a taula, i el que veu arribar els sogres, ell es posa així. Donem gràcies, senyor, per aquests aliments que ens has donat, bla, bla, bla. Quan ja portava 5 minuts resant amb el cap cot, la seva xicota li diu, caram, no ho sabia que fossis tan religiós. I ell diu, jo tampoc sabia que el teu pare fos el farmacèutic. Vinga, companys, aneu-vos a preparant pel Carnestoltes, que ja s'acosta. Oh, buah!